Contemplació. Encimbellat damunt d'un cim, recolzat sobre un bastó prim, un peu davant, l'altre darrere. Un matí fred de primavera. Contempla un paisatge sublim, un home ros i ben vestit. Què està buscant en l'infinit? A l'aire, enteranyinant-se de boira, amb tota recança, l'entresento dir. De petit molt sovint veníem aquí. Se'm feia feixuc el camí, però m'animava el meu pare amb la seva veu forta i clara. L'esforç s'ho val, confia en mi. Mirant, em quedava absort, com avui, que em torna el record d'aquells matins de primavera, que revisc moments d'anys enrere, avui que fa 20 anys que es mor. Palplantat en aquest cimal, la vista segueix sent igual. Com ales blanques de xicoira, els meus peus cavalca la boira i els núvols desfilen per dalt dels meus ulls. Penso, què sóc jo si em comparo amb tot això? Tampoc no ha de ser eterna la bellesa que m'enlluerna ara d'aquest indret, però. Quan arribi la nostra fi, se sabrà que vam existir. O no en restarà res, cap traça, i el món serà pols que es desplaça pel buit. Que trist, si fos així. Que amulets, menhirs, rituals, llibres, sonates, catedrals, paraules, pintures, banderes, es tornin cendres fugisseres, es tornin polsims siderals. Ho afirmen alguns experts, que en algun punt de l'univers, en esferes encara obscures, habiten altres criatures. O aquests rumors no són certs i estem sols, absolutament sols, enmig d'aquest firmament, amb els nostres mars i muntanyes, amb les nostres guerres estranyes i amb el temps que se'ns va fonent entre les mans com si fos neu. Per què el temps de riure és tan breu i tan amarg el de la pena? Existeix algú que remena els fils dels fets? Existeix Déu? Ha estat escrit ja el meu destí? O sempre depèn tot de mi i són simplement els meus actes, intrèpids, incerts i inexactes, els que m'empenyen a seguir? De bruixes, ducs, mestres, soldats, la sang de 15 avantpassats batega per les meves venes. Sóc el fruit de llargues cadenes de moltes casualitats que en segles han ocorregut. Imaginant que hagués viscut fa temps, en una altra zona, seria una altra persona. I si mai no hagués nascut? Però he nascut i estic viu. Per què jo? Per algun motiu? Estic sent feliç a la vida? L'he malgastada? L'he gaudida? O no cal ser tan reflexiu? Valdria més deixar-se endur pel camí marcat i segur de la ruta de la rutina, sentint que mai no t'amoïna cap pensament inoportú. Tanmateix, no puc evitar pensar sobre el que no tinc clar. Una veu de dins em convida a preguntar-me per la vida, per la mort i l'ésser humà. De sobte, calla. Mentre el vent per les roques va difonent algun que altre final de frase. Jo me'n torno ràpid a casa, al taller, i tan fidelment com puc provo de dibuixar, retinant dins, llapis en mà, la fugacitat de l'escena. Un home vist només d'esquena, un home sol, en primer pla, que encimbellat damunt d'un cim, recolzat sobre un bastó prim, un peu davant, l'altre darrere, un matí fred de primavera, contempla un paisatge sublim.